sou de la família aquí o hi ha algú que està a l'estranger? La Ramona se'n va. Bueno, tens avis? Sí. On viuen? A Romania i un setí. Quants germans sou? Un. On viuen? A Carell de Prodom Carbó. Quants anys tenen? 36. Ja està. 19. I 75. Porta la terra. L'obri i la ubeta i cogí una làmpara i salió un genio. Ah, molt bé. I què? Tres desitjos. Tres desitjos. T'agrada aquest llibre? Mhm. Molt? Sí. Tu t'agrada llegir o no? Sí. Molt? Mhm. Tu que, amb qui llegeixes? En català o en castellà? Català. És que els llibres són de català. Ah, i després d'aquest d'Aladín, quin t'agradaria llegir el llibre? El gato con botas. El gat amb botes, no? Uh-huh. I després t'agradaria veure la pel·li? Uh-huh. Sí? Digues, viu. Que aquest del gat amb botes el treu d'un llibre. Has vist la pel·lícula? I en Cuba, tu què portes avui per esmorzar? Tonyina. Tonyina. Sí. I quan mires a la tele, quins dibuixos mires? Doraemon. En català? Super 3. El Super 3. Quan vols anar a jugar, a on vas a jugar? A plaça. A plaça, no? Sí. Vale. Després, t'explicarem el que farem un dia. Anirem al Mundial, vale? I del Mundial ens donaran uns diplomes. Uns diplomes que serviran que tu has après una mica de català. I allà te donaran com un pica-pica, val? Pa, xocolata, suc, aigua... Tu podràs agafar el que vulguis. Ara parlarem de l'esport, val? A tu, de quin equip ets? De quin equip ets? Equipe. De quin equip ets? Del Madrid, del Barça... Barça. El Barça, sí. A quin joc t'agrada més? La cadena, la... quasi tots. A la televisió, mires algun esport? No. Quin t'agrada més? A karate, cavall. T'agrada mirar a la televisió algun esport de motors i cotxes? Motors? No. Explica'm el menjar que més t'agrada dels que cuina la teva mare. El cuscús és el meu favorit, però els altres m'agrada per no tant. Qui són els teus millors amics o amigues? Ja està? Són de l'escola o de fora l'escola? D'aquí, de l'escola. Molt bé. Què t'agrada fer amb els teus amics? Jugar amb el cap. T'agrada jugar... Què t'agrada jugar amb els teus amics? Amagar. Amagar? T'agradaria anar a casa del teu amic o amiga? T'agradaria tenir amics? Què podries fer per tenir nous amics? Què podries fer? Conèixer gent, no? Aquest any parelles lingüístiques en Vic i m'ha agradat molt. Jo em dic Abde, m'ha agradat molt fer-ho en Vic perquè abans el coneixia molt i ara el coneixo més bé i he après a conviure amb ell. Molt bé. Soc en Vic. M'ha agradat molt que m'ajudessin i he après molt d'ells i jo sé de parlar una mica. Una miqueta més bé. Normalment juguem amb ell, fem jocs amb paraules,
i ara ho saben endevinar. Mitjan i tinc 9 anys i aquest any he fet la parella lingüística de la Xerau. M'ha agradat molt perquè així he sabut coses sobre ell i a part d'això m'ha passat molt bé ajudant-lo a fer coses i aprendre a parlar en català. Jo me dic Pau i tinc 9 anys i aquest any he sigut la parella lingüística de la Giraf, que he aprengut moltes coses sobre ell i m'ha agradat molt ajudar-lo. Jo m'ha agradat parelles amb ell perquè m'ajuden a fer coses, llegir, a fer dibuix i escoltar coses d'ell. Quan ens trobem els divendres, a l'hora del pati, sempre li han d'anar dient com es diu aquesta part del col·le o coses d'aquestes, o si no li preguntem l'alfabet o la bassalada. I també li ensenyem a llegir amb els llibres que tenim a dalt, en el pati, o el que ha dit en Jan, això de les parts del col·le. I jo m'agrada molt perquè m'ajuden a fer coses i llegir i tot. Yep. Juguem a jocs d'alguns dies perquè aprengui a jugar bé els jocs i així els altres dies del pati podem jugar més fàcil. I ens hem divertit molt perquè, clar, hem ensenyat a l'abecedari o síl·labes o les parts del col·le, a llegir, ara llegeix més ràpid, eh que sí? M'han dit que no sóc bé, m'ha ajudat en Sanche a parlar, a fer-se Sanche a parlar i vaig prendre la música de llegir i me'n fa preguntes i ara me'n pregunta. Jo sóc en Francesc, sóc la parella lingüística d'en Sofia i m'he presentat voluntari perquè a mi m'agrada molt ajudar la gent. I com per exemple, a l'hora del pati sempre, els divendres, doncs ens fem preguntes o llegim. Què? T'agrada primer d'ESO? Sí. Per què? Perquè tinc amics i coses més, m'agrada llegir, pintar i coses. Quina és la signatura que t'agrada més? Llegir, prender i crec que bona nota de l'examen. Hola, jo sóc l'Aitana, sóc la parella lingüística d'Alessandro i bé, he fet la seva parella lingüística perquè és una de les millors amigues i la vull ajudar que aprengui el català i m'agrada ajudar la gent també. Jo crec que estava bé fer això. A part de que al final també tota no ho sé. Ara jo soc l'Alessandra, soc d'Honduras, tinc 13 anys i som amigues. Molt amigues. Nosaltres quan quedem cantem, fem algunes tonteries, juguem. A mi m'agrada que ella sigui la meva parella lingüística perquè és una de les meves amigues. Les meves amigues. I adeu! Que a Romania doncs esmorzen a la classe i no esmorzen al pati. Jo he après de l'Aia que a Marroc hi ha un pati també molt gran com aquí. I jo he après de l'Antònia que tenia un puny que es va fer gran i ara creu que s'ha mort.
ha anat molt bé, perquè hem après moltes coses de l'Arnau, de l'Antònia. I els meus companys també n'han après de mi. Com ara ens ha anat bé això perquè ens hem conegut més, ja sabem moltes coses. Jo trobo que ha anat bé perquè ara ens coneixem més bé del que ens coneixíem. He après moltes coses a la Mar perquè, on que tothom digui que és mandona, jo crec que primer t'he de conèixer la persona, perquè ara la veig com més amiga meva i que m'ha après més coses a parlar català. Jo he après de la Tariana que té tios a Bolívia, que també té tios aquí, que és simpàtica, i ella també m'ha ajudat una mica a saber més la seva vida. I ha anat força bé i els dos hem après coses. Jo, per exemple, he après que el seu pare es diu Mohamed, la seva mare és Gemma, té dos germanes. L'has vist diferent en Marwan? Una mica. Què has vist que t'ha sorprès? Em va explicar que el seu pare va estar a Bèlgica. I ha parlat molt o no? Força. I a classe com és? És diferent? Sí. A veure, per què? No sé, potser perquè té vergonya. I amb tu on ha tingut? Una mica. I tu, Marwan, com t'ha anat? Bé. Què has après? Que adoro el seu color preferit, és el blau, no té cap germà. I parles millor ja, ara, o no? Sí. I t'ha anat bé, doncs? Molt. Com ho fèieu? Força bé. Com us organitzàveu, Aroa? Sempre m'he anat a la pista i a vegades triàvem un tema. I una vegada, la Mar que portava el quadern, vam agafar endivinalles. Ah, molt bé. Que van bé, també ajuden, eh? Sí. I tu? T'has passat bé? Sí. Què és el que t'ha agradat més? Que... I havies parlat amb l'Aurora abans, moltes vegades, o no? Sí. I ara hi parles més? Sou més amics? Sí. Jo em vaig emportar a les parelles lingüístiques perquè jo sempre parlava castellà i volia aprendre més català. Anna bé? Sí. Anna bé, Tomàs? Sí, sí. Li he ensenyat més. Jo volia ensenyar als nens que no en sabien gaire i m'he apuntat per ensenyar-los. I com us ho heu passat? Bé. Molt bé. Quines coses t'han sorprès? Has descobert coses noves? Sí, del seu esport, què fa, coses d'aquestes. Molt bé. Esteu contents d'haver-ho fet? Sí. Hola, jo em dic Abdel. I jo, Nidal. Jo l'estic ajudant perquè li costa una mica. I ha après coses noves. Jo també sóc marroquí. Costava una mica, però ara ja... Com que sé una mica més, l'he volgut ajudar. I jo... Alguns dies m'escapava d'ell i l'Abdel li feia greu, però ara ja estem fent les... Sabia greu. I ara ja estem fent les parelles lingüístiques. Ben fet. Ara quedem amb els altres nens que també fan les parelles lingüístiques en el pati. I com que, no sé, a vegades parlar i tot això és una mica avorrit, juguem a un joc d'amagat, que és de paraules, que tens de dir 30 paraules i amagar-te. Molt bé. Adeu. Adeu. A mi m'ha anat bé perquè ell ha après coses que no sabia i jo també he après coses del Marroc que tampoc sabia. Jo m'ha anat bé perquè la Mar m'ha ensenyat moltes coses i paraules. Jo crec que he parlat molt i ja sé moltes coses. I he après molt català i jo crec que ja parlo millor. T'ha anat bé, tu? Sí, a mi sí, perquè
Li he preguntat moltes coses i ara sé que ha viatjat a molts llocs, que li agrada més aquesta escola que la que anava i que està molt bé aquí. A mi em costava molt parlar català, però la Nou em va ajudar. El que parlava més era sobre les nostres pel·lis favorites. Doncs fer les parelles lingüístiques m'ha ajudat també a aprendre també a mi algunes paraules que m'acostaven. Poquetes, però també he après. I també he après coses sobre en Ramon, que no sabia que era així. Lo que él aún no sabe casi red, pero yo le ayudaré a casa pimesa sobre mí, ¿eh? Sí. Jo m'agraden molt fer les parelles lingüístiques i he après de la Salma que la seva família viu en països diferents i que ella és generosa i la Sis així al Marroc no només coneix un carrer i no... Si portessin al mig de la ciutat no el coneixeria de tot. Jo he après de la Mar que és generosa i que tota la seva família viu aquí i que no vol tot per ella, sinó que m'ha servit per parlar millor i he après coses de la Mar que no sabia i que la família de la Mar viu aquí tota. He après els colors, dir més frases bé fetes i també he conegut millor a la Mònica. I tu, Mònica, com t'ha anat? Com ho veus? Molt bé, l'he pogut ensenyar totes les coses que sabia i l'he conegut com és. Perquè a la classe no havíeu parlat gaire? No. I ara? Sí, ara ja parlem més. I què t'ha semblat? T'ha millorat una mica o no? Sí. A poc a poc, eh? M'ho he passat molt bé fent parelles lingüístiques perquè he après més coses en llací i també moltes coses al Marroc, com per exemple que és més barat. I de la Nora que he après moltes coses que m'ha dit que abans de dir pues haig de dir doncs. I has corregit coses tu? Sí. I què, la Nora? Us heu entès bé? Sí. Sí? Aquest temps que he estat amb en Karim he après moltes coses d'ell, com per exemple que ell quan anava al Marroc jugava més amb els seus amics a futbol i bueno, que tot és més barat, no? I també aquest temps ha millorat que vocalitza més bé. Sí? I tu, com ho portes, Karim? Jo també, he millorat el català i les assignatures i també he après coses i les històries dels seus amics i com jugava i dels seus pares, que era cap escalapés. I tu, des d'abans, el veies diferent en Gerard? Sí. Ara què? Com el veus? Bé. Has sigut un bon company? Sí. Sí? I tu practiques el que ell t'ha dit que has de fer? Sí. Sí? M'agrada molt fer parelles lingüístiques perquè aquí s'anava a la meva classe i no sabia gaires coses sobre ell i ara sé moltes coses sobre el seu país i sobre ell. Com ho fèieu? Jo li preguntava i ell me parlava sobre... perquè ha tingut un germà i m'explicava com anava per la seva casa, quins productes hi ha a Bolívia que no hi ha aquí, jo li explicava les festes que fem aquí, i mira, els he conegut millor. Molt bé, o sigui que us ha servit per tots dos? Sí, molt. Sí. I tu, Cristian, sí? Sí. I l'Anna, què? T'ha agradat que t'ho fes ella? Sí, perquè abans jo no la coneixia. Quasi poder no... No. Potser havíeu parlat... Havíeu parlat poc amb ella. Sí. I ara ha sigut la manera. Sí. O sigui que... Ens coneixem més. Us coneixeu més. Molt bé. Gràcies. Mariona. Ens ha anat molt bé. Què heu fet, a veure? Hem jugat a jocs de paraules. I què més? Hem explicat el que volíem ser de grans. Ah. I algunes paraules que no sabíem ben bé com s'escrivien o es deien. I també... Crida més alt. I també ens hem dit coses que tenim i algunes coses així. I què? Us agradava fer-ho cada dimecres? Sí, sí. I on tu com ho fèieu? On tu us quedàveu? A les grades, bueno, anàvem amb un grup de quatre i entre tots fèiem una mica.
Molt bé. I anava bé amb un grup de 4? Sí. Sí? Bé. A veure, expliqueu-se. Hem anat jugant a jocs de paraules i hem dit que volíem ser de grans. Què anàveu? Amb el grup de 4 éreu vosaltres? Amb grup de 4. I us anava millor? Sí. I, esclar, Aleix, tu és el primer any que ets a l'escola, no? Sí. I què? Molt bé. Sí? Estàs content d'aquesta activitat? Molt content. Sí? I la Iosra què? Igual, també m'agrada molt. I l'Aleix t'ha ajudat? Sí. Amb què t'ajudava? Amb moltes coses. A veure. Per exemple, escriure bé. També escriviu? Sí. Ah. I fer jocs també, molt, molts de jocs de paraules. Vale. I tornaríeu a fer-ho? Sí. L'any que ve, si... sí. Sí? Val la pena? Sí. Sí. Molt bé. Jo... com us ha anat? Molt bé, molt bé. Molt bé, la veritat. Com que som molt amics d'una a l'altra, ja ho sabem. Ja ho sabem tot de sobre nosaltres, sí. I ell, aviam, ha progressat molt, no domina bé, no, encara no domina perfectament el català, però jo ha progressat molt. I bueno, ell m'ha explicat moltes coses del seu país, dels seus parents i... etcètera. Heu aprofitat el temps? Mm-hmm. Molt. I tu n'has après, Joan Carlos? Ha progressat molt. Hola, amb això de les parelles lingüístiques estic aprenent a parlar català més a menut. Més... sovint. Més sovint. Encara em costa una mica. Però has millorat. Però ha progressat molt, sí. Així heu parlat de què? Dels nostres parents, dels nostres plats preferits, dels nostres hobbies i de la nostra afició, els videojocs. Sí.